Sabies que les fonts del Montseny, en tot el Parc Natural del Montseny, hi ha més de 600 fonts. L'altura del massís i la seva proximitat al mar afavoreixen que hi plogui força. No és estrany, doncs, que el Montseny produeixi el 50% de l'aigua mineral que es consumeix a l'estat espanyol i que a les seves fonts sempre hi hagi visitants que volen endur-se a casa aquest bé tan preuat en una garrafa. Al voltant de l'aigua s'han creat algunes llegendes, com ara les dones d'aigua, un tipus de fada que viu als rierols i a les fonts.